La independència de la poesia. Com una casta, ruborosa verge s'alça la meva musa, i tímida, tot polsant les cordes de la seva arpa solitària, deixa anar la veu del seu cant. No us hi acosteu, no iniciats, que la seva veu, en ritme cadenciós, no farà pas més passadora la funesta metzina que és el sensual plaer corruptor de l'ànima. No us hi acosteu, menys esclaves, que les seves gràcies no es trafiquen ni es venen amb el vostre honor. No en sostres d'or esquitxats de sang no ressonaran els seus versos. En pobra independència ni l'espanten les ires dels botxins del pensar, ni com a serva o meretriu impura la corromp el vil metall. Altiva com els turons de la seva pàtria, desdenya gales que hostatgen maldat. Vagareja als cims en nuditat honesta, però ai de qui la ultratgi. Pel damunt dels seus cants, l'expressió de l'ànima vola sense art, desdenya rítmica sonora i ritme concordant. Els seus versos són lliures, com el seu esperit. Aspres són, però enèrgics. Són lleials com l'espasa del cavaller i mai, ja mai no cobriran la teva noble faç, mare Espanya, amb el rubor de la ignomínia, tal com van avergonyir Roma els cantars d'Horaci, que van acréixer les penes de la capital del món amb l'infame elogi del seu opressor. Fill cruel, ingrat cantor, el cel li va donar una lira màgica i l'art de captivar les ànimes en plaer i d'encendre els cors. Li va donar a celebrar els herois mortals i les deïtats de l'Olimp. L'eco del Capitoli encara li retornava altiu els noms que ell va desvetllar. De Règul, el trencador de pactes deshonestos, de Camil i del Gran Pau, pròdig de la seva ànima heroica i de Cató la generosa mort. Però quan, en el silenci de la nit, assajava sobre cordes vibrants en nou so l'envilida lluança de l'opressor inhumà, es va sentir, m'ho revela el geni, una tremenda veu d'ombra difuminada que, maleït, va cridar, maleït siguis, desertor de Filipus. Tan feble so i alhora tan maldestre havia de ser el teu, que llançant indignament la noble arma de la pàtria en els seus últims instants vas confiar als teus peus la salvació? Deshonor, fill d'esclau, maleït siguis. I la terrible maledicció les ones del Tíber murmuraven.